una festa major, seran uns dies plens d'activitat, cultura, concerts i molta música. Això que veuen darrere meu és el seguici, un recorregut pel centre de la ciutat que arribarà fins a portes de l'Ajuntament, on es donarà el tret de sortida a aquests dies de festa major amb el braó. Moments els castellers de Rubí, ara de seguida veurem els gegants de la ciutat i anem en busca de la regidora de Cultura perquè ens expliqui una mica com anirà aquesta festa major i quin tipus d'activitats hi podran gaudir tota la gent que vulgui venir. M'acompanyen. Aquí tenim amb nosaltres a la regidora de Cultura. Hola, bon dia. Hola, com estem? Molt bé, doncs reiniciant la festa major. Ja ha començat el seguici, han donat el tret de sortir d'aquests dies de festa major. Què es podria destacar d'aquesta festa major de Rubí? Bueno, jo crec que la festa major de Rubí es caracteritza sobretot per l'alta participació que tenim i sobretot per la gran implicació de les entitats de Rubí, perquè sense elles segurament no seria possible ni la festa major de Rubí ni que tinguéssim la festa tan gran com la que tenim. Estem parlant més de 100 i pico activitats les que es faran en aquests dies, concentrades, ben concentrades. Sí, tenim al voltant de 170 activitats en 4 dies i una implicació d'unes 70 entitats, amb la qual cosa estem molt contents i esperem doncs, que ho podem gaudir tots i que sigui un gran èxit. Aquest seguici seguirà fins a portes de l'Ajuntament. Allà viurem un dels moments més importants d'una festa major, com és el pregó, no? De qui anirà o de la mà de qui serà aquest pregó tan especial? Bueno, doncs aquest any estem molt contents del pregó perquè tenim l'orgull que ho farà l'Albert Sanz, exdirector de l'Esbardançaire de Rubí i una persona, en veritat, molt emblemàtica i molt representativa de la nostra ciutat. Per tant, segurament la dansa té un protagonisme important a l'inici d'aquesta festa i esperem que realment doncs, la gent ho disfruti també. Bueno, anem a veure, perquè jo ja no volia entretenir-te més, si volia que marxessis, però aviam, què són aquestes pistoles que gairebé no ens deixen ni treballar? Qui són? Vine cap aquí. Doncs són els nostres trabucaires. Els trabucaires, no? Què passa amb aquests trabucaires? Què passa? Amb qui estic parlant? Amb qui estic parlant? Pues, amb la colla de trabucaires de Rubí. Colla de trabucaires de Rubí. Sant Jaume de la colla de trabucaires de Rubí. Que no sé què faran, però soroll el fan, oi? Ull, sí, ara ens fem tronar, Rubí. Oh, i tant. Expliqueu-me, què teniu preparat per aquesta festa major? Una mica, doncs, com viureu aquests 4 dies de festa aquí a Rubí? Pues molt bé, molt bé, molt ambient, amb tot el que fa a l'Escardívola, tot arreu, i bé, bé, nosaltres anem a la festa com sigui, i col·laborar amb les activitats que prepara l'Ajuntament. I com ha anat això de l'Ajuntament, el que el tenim aquí, aviam, el podem criticar o s'ha portat del sí, tot bé? Sí, perquè esteu tots els ajuntaments, i llavors la gent no sap on trucar. Ens deixen l'Escardívola ple, que em sembla molt bé, i, però l'aparcament aquest d'aquí sota almenys el podem deixar lliure. Bueno, aquestes coses són d'anar millorant any rere any, s'agafa... Que tots aquests cotxes que hi ha aquí, un lloc o altre haurien d'estar. I a més, la gent que ve de fora, doncs bueno, és igual, la qüestió és que ens ho passem bé. El tema del pàrquing és sempre complicat i més en aquests dies de festa major, sí o no? Sí, a més la festa major que aglutina tanta gent i tants ciutadans, doncs realment és molt difícil el trobar aparcament, però és que realment la ciutat dona el que dona i tenim els espais que tenim i evidentment l'Escardívol, que és un dels espais més importants d'aparcament, doncs està destinat als grans concerts. Està perquè... molt bé també destinar els concerts de l'Escardívol, perquè va molt bé, és un espai cèntric. Molta gent a més, oi? Això sí que és veritat. Aproximadament a quanta gent tenim prevista que passi aquests 4 dies per Rubí, perquè no només gaudeix de Rubí doncs, la gent de la ciutat, sinó també ve gent de fora, no? Bueno, aquest any no ho sabem encara, però sí que sabem que l'any passat va passar al voltant de 250.000 persones per aquesta festa major i aquest any segurament doncs, l'èxit de participació també estarà assegurat. Molt bé, doncs no els entretenim més, deixem que gaudeixin d'aquesta festa major de Rubí. Gràcies. A pocs minuts de
a pocs minuts de que arribi el seguici de Festa Major, Televisió de Sant Cugat Vallès U ja està a les portes de l'Ajuntament on es durà a terme el pregó. Però abans hem tingut l'ocasió, o tindrem ara l'ocasió, de parlar amb l'alcaldessa de Rubí, Carme García. Som-hi. Esperem que molt bé, com sempre, tenim, ja sabeu, una festa molt lluïda, amb molta gent al carrer, moltes activitats, més de 170 activitats, les entitats de la nostra ciutat que participen, músics locals també, i a més aquest any amb l'Albert Sans, que ha sigut durant 35 anys el director artístic de l'Esbar, que es farà el pregó, i avui, d'una manera extraordinària, fem el pregó per matí, com han caigut les festes de Sant Joan. Quantes entitats participen aquí a la Festa Major? Pues en aquest moment, 70 entitats participen a la nostra Festa Major, que es diu aviat. Quants dies tindrem festa? Tindrem festa fins al dimarts, que acabarem amb els focs de musicals. Hi ha alguna incorporació en aquestes festes majors, alguna novetat a destacar? Pues sobretot que tenim 14 grups locals de músics, que tenim molts, i fan actuacions en tota la Festa Major. A banda de que l'Esbar estrena un nou espectacle i és molt esperat, i com sempre el tradicional, no? Pues les sardanes, el cant coral, l'espectacle de les cases regionals i de diferents coses que ja són tradicionals, no? El gazpacho extremeño i després sobretot els diables, els castellers, els geganters, o sigui, la taula de cultura popular i tradicional de Rubí, que és al final qui munta una part molt important de la nostra festa. Hem estat acompanyant el seguici i hem vist que té una gran acollida. Quanta sí. Gent s'espera aproximadament? Doncs pues no ho sé, perquè com és una incògnita, és a migdia, no s'ha fet mai, i a veure què passarà. Però suposo que com sempre molta gent, la gent té moltes ganes de Festa Major, és un any de crisi, però és igual perquè la nostra festa, lo important són les entitats, i les entitats no ens han fallat mai. És més, s'han posat més de la seva banda aquest any, i jo crec que serà tan lluïda o més que altres anys. I esperem pues, les gitanes també, com sempre, cada any el mateix. Moltes gràcies, senyora alcaldessa, per atendre'ns, i que tingui molt bon dia i molt bon inici de Festa Major. I gràcies a vosaltres.